Bon dia, què passa? Com estàs? Benvingut o benvinguda al Vlogmas número 24. Ja s'acaba la cosa, S'acaba la cosa. Després no sé com es dirà, però Vlogmas segur que no. I és que mira, que el Pare Noel o el tio m'ha cagat un regalet. Llavors et vaig a fer el room tour d'avui, que, bueno, com un dia més, segueixo d'hotelet, però avui no és tan hotelet, avui és una miqueta més maco. Doncs mira, aquí tenim la porta i això és el lavabo, aquí just entrar. Bueno, tenim una banyera prou gran, hem tingut un problema amb l'aigua que es desbordava per aquí. El lavabo, un bidet, i aquí tenim el mirall amb el secador i això. I ja està, si continuem per aquí, doncs un llit gegant, amb dues tauletes de nit, un armari, lo típic amb caixa forta, i llavors aquí una tele, una nevera, i ja està, un mirall, i unes vistes impressionants. Igual no és del tot mallorquí ni del tot típic, però hem vingut a dinar a l'IKEA perquè avui és dia 24 de desembre i a mi em sembla que no hi ha millor dinar de Nochebuena que unes mandonguilles de l'IKEA. Em surt el bon digues. I les patates fregides i això, no? Doncs benvinguts, benvingudes a Eivissa de nou. S'han acabat els viatges, de moment s'han acabat els viatges, Estem a l'aeroport, aquí, arribades, i no sé si te n'has adonat o no te n'has adonat en aquest petit vídeo que he posat ara mateix, però és molt xulo els avions que són interilles, que són superpetits i tenen hèlices a davant. És com un altre món. Les files, en comptes de ser de 6 passatgers o de 2 grups de 3, doncs és com un autobús, són 2, 2, 2, 2, així tot més petit. I res, doncs que perquè avui és dia 24 a la nit, bueno, al vespre és ara ja, i doncs torno perquè vinc a treballar. Aquesta nit em toca treballar Nochebuena i Nadal també treballo de nit. Vol dir que ja està, anem a complir amb el que toca.